tu també, em sembla que has comentat al principi que estaves algun tema ficat del circuit de Catalunya, també, potser? Sí, a veure, aquesta és una altra... Bueno, com he comentat al començament, que els meus inicis, diguem-ne, en el món de l'associació va ser entrant al motoclub Igualada i participant en organitzacions i fent d'oficial i totes aquestes coses. Feia organitzar, diguem-ne, perquè teníem repartides les tasques amb les diferents curses. Per exemple, quan es va recuperar la pujada de les Malloles a l'any 80, doncs jo feia de director de cursa de la pujada de les Malloles. Bueno, ens han passat uns anys, diguem-ne, una miqueta apàtics, diguem-ne, en el món del motor, però que després vaig tenir la sort, diguem-ne, perquè realment per mi és una satisfacció important. Em van trucar, per això volia fer de director de cursa al circuit de Catalunya. Ja vaig començar amb carreres menors, diguem-ne, i a dia d'avui faig de director de totes les curses de motos que es fan al circuit de Catalunya, o sigui, des del Gran Premi, que seria el número 1, diguem-ne, el més important que es fa allà, el Gran Premi de motos, les 24 hores que es fan també allà, les curses del Campionat d'Espanya i del Campionat de Catalunya, diguem-ne. I això, bueno, això és una altra tasca d'aquesta que faig també altruista, però que em permet treballar en un dels millors circuits del món, pagat pel circuit i per altres coses, diguem-ne, he voltat bastants circuits i jo crec que quan es pot dir que tenim, si no el millor del món, dels millors del món, doncs s'ha de dir, i realment tenim un dels millors circuits del món, i esclar, i llavors a sobre dius, no, i a més d'aquest circuit, que ja és així, que segurament no és mèrit meu, però dius, jo puc fer de director de cursa allà, hosti, és que per mi és en aquesta vida un té objectius. Bueno, de fet no havia sigut mai un objectiu meu, no? Però es va presentar, no? Sí, es va presentar l'oportunitat, diguem-ne, per la meva experiència, jo tinc totes les llicències, diguem-ne, tant de cotxes com de motos, d'oficial, de director de cursa, d'esportiu, de comissari tècnic, de cronometrador, he fet de cronometrador de moltíssimes curses també en altres anys i per tot Espanya, i per tant, doncs, que al final et diguin, hosti, Pep, ens agradaria comptar amb tu amb això, i que al final, que arriba un dia et diuen, Pep, ens agradaria que fes director del Gran Premi. Home, no sé, directors de Gran Premi a Espanya, com que hi ha 3 grans premis, n'hi ha 3, no n'hi ha més. És a dir, home, i això ara segurament és anar molt presumptuós, no? Però dius, home, només hi ha 3 persones a Espanya que poden dir que fan una activitat única, diguem-ne, no? O sigui, hi ha 42 milions de persones que no les fan i molt probablement no les podran fer. Que no vull dir que tampoc tingui cap mèrit, però mira, un d'ells sóc jo, diguem-ne, no? I dius, home, doncs aquí a Catalunya sóc l'únic, perquè només hi ha un director de cursa al Gran Premi, no? I ja està, no hi ha més. I ja està, i no hi ha més. Llavors, per tant, dius, bueno, un té el seu ego, i jo crec que quan es lleva al dematí, doncs, o més ben dit, o quan va a dormir al vespre, dius, hosti, què he fet? He fet una cosa de profit o no de profit? I quan tornes d'allà del Gran Premi i veus que estàs rodejat de centenars de persones que estan diguem-li, esportivament a les teves ordres, i que allò funciona, i que quan hi ha un merder a final de recta i tirem 4 motos per allà a terra i trenquem el Gibernau, com va passar fa 3 anys, i totes aquestes coses que passen, i que dius, hosti, allò funciona, i dius, hosti, bueno, és una miqueta allò, la satisfacció del deber cumplido, que es deia en castellà, i per tant, doncs, hosti, doncs això és una cosa que a mi m'ha marcat i que he aconseguit i que si he anat repetint en els darrers anys, també dius, bueno, segurament deu ser o perquè no n'han trobat un de millor, que també podria ser, o perquè doncs faig la feina ben feta i potser no em busquen un altre, no sé, això algun dia, tot s'acaba, algun dia em diran, Pep, no vinguis, que prescindim de tu, i ja està, doncs escolta, no passa res, diguem-ne, diuen que tothom arriba al seu grau màxim d'incompetència, jo segurament ja he d'estar aquí, en el meu grau màxim d'incompetència, perquè a més en aquest àmbit d'oficial de curses ja no puc arribar més amunt, ja he fet el màxim, que és fer de director del Gran Premi de Catalunya. Després ja, de mica en mica ja, amb relax, no? Fent altres temes. Sí. Doncs ja ens quedem sense temps, pràcticament. Cada convidat que ve sol portar algun obsequi per entregar, per tenir una memòria històrica del programa. Què ens has portat? Mira, com que parlàvem ara d'aquest últim tema, jo us he portat una acreditació del circuit del circuit. Això són les claus. Això no hi va. No són les claus del circuit, no? Això no són les claus del circuit. Ja m'agradaria tenir les claus del circuit. Això és una acreditació, no és la primera acreditació de la primera vegada que vaig fer de director del Gran Premi, aquesta és la de l'any passat. O sigui, és la meva acreditació, aquí posa aquí Pep Soler, direcció de cursa. A veure, això potser no és molt, però per mi reflecteix, diguem-ne, aquesta activitat que jo faig relacionada amb el món de manera altruista i en el món de l'associacionisme, en aquest cas doncs en un circuit que a més resulta que és un dels millors del món, si és que no en algunes coses jo diria que és dels millors el millor del món, però bueno, això tenim almenys una cosa bona a Catalunya, no? Sí, no, i és cert, i
o sigui, quan estic allà durant la cursa, és cert que durant el cap de setmana de la cursa venen gent de molts circuits del món, perquè quan a la Federació Internacional diuen, escolta, on puc anar a veure com es fan les coses, com s'opera? I diuen, el circuit de Catalunya. I allà venen gent de circuits del Japó, de Malàcia, de tot el món, on fan grans premis, i venen a dir, tu, i això com ho feu, i això ensenya-m'ho, i tal, i volen veure, i per tant, doncs, jo penso que és una instal·lació segurament millorable, però en molts aspectes modèlica, no? I llavors aquesta és l'acreditació meva de l'any passat com a director de cursa, hi ha el meu nom a darrere, i que per tant jo us la deixo, doncs, perquè, en tot cas, quedi aquí. Hi ha el meu nom a darrere, es pot de Pep Soler. Molt bé. Doncs em sembla que el temps ja està exhaurit al màxim. Pep, gràcies per haver vingut. A veure si en una propera edició ens tornem a veure i ens parles d'aquesta branca que no ha donat temps de les noves tecnologies i de més. Apassionant. I moltes gràcies per venir aquí. Molt bé, gràcies a vosaltres. Vinga. Encantat.